Soc en Cesc, coordinador de l'àrea d'inserció laboral de CEDA i treballo des de fa uns anys. CEDA és una entitat que treballa per generar oportunitats locals i sostenibles, tant a Ghana, en comunitats rurals, com a Catalunya, en persones migrades. El projecte Plantem la Llavor és un projecte d'acollida, de formació i d'assessorament a persones migrades per millorar la seva situació social. Són persones les que treballem en aquest projecte són persones que estan en una situació principalment d'irregularitat administrativa i tenen moltíssimes barreres per poder accedir als recursos socials i als seus drets de ciutadania. Nosaltres fem diverses activitats per millorar la inserció sociolaboral de les persones de Plantem la Llavor. Una de les activitats és un curs de formació en horticultura ecològica que fem a la primavera, en col·laboració amb la cooperativa Conreu Sereny. També fem tallers de coneixement de l'entorn, que inclouen coneixement del mercat laboral, dels drets i deures dels treballadors, coneixement sobre aspectes de salut i sobre els sistemes de salut català, i després també alguns tallers de gènere i de relacions de gènere. L'objectiu d'aquests tallers és que ells coneguin més l'entorn en el que viuen i que tinguin coneixement també de quins drets tenen. Creiem que és fonamental també perquè són persones que no tenen llaços familiars generalment aquí al nostre país i que per tant, com que la seva xarxa social és molt feble, doncs necessiten enfortir totes aquestes relacions amb veïns i amb persones conegudes, no? Llavors, aquest aspecte sí que el treballem i intentem que aquestes persones d'alguna manera doncs, participin en àmbits locals, en els municipis on tenim els pisos d'acollida, per exemple, amb persones dels municipis, en activitats culturals. Creiem que això els pot ajudar molt en el futur. També pensem que és molt important que a través del projecte i de les accions del projecte generem consciència, perquè aquesta consciència pot ser el que faci crear oportunitats i una certa pressió política perquè hi hagi canvis també a nivell estructural, no? És evident que nosaltres no canviarem amb un petit projecte grans realitats, però sí que el que podem fer és canviar la situació de persones concretes i generar consciència en comunitats locals. I molts projectes petits en molts llocs del món poden generar canvis conjuntament.